doncs fa set anys. I amb una visita rutinària, amb una eco van descobrir una massa de 6-7 centímetres al ronyó esquerre. Me lo diagnosticaron en mayo del 2009. No fue aquello buscándolo, pero fue por, por casualidad, como la mayoría de, de gente. Me lo descubrió a mí el, el otorrino. Y él fue el que me derivó al hematólogo y, y me dijo que, que tenía un linfoma. han diagnosticado al año, eh, al agosto del 99? También no sé si es 99. Previa a un viaje de trabajo y que ya no vais a nada. Sorpresa, spam y, y rabia, ¿no? ¿Eran los sentimientos que dominaban? Yo sentí como, como rabia, impotencia y ganas de, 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 de... qué he hecho yo. ¿qué he hecho yo para, para, merecer esto? Una, bueno, una pluja de sentiments eh, i, cap, i cap bo. Sempre eren sentiments a dir pff, angoixa, eh, dubtes... Eh, bueno, va ser un moment dur, difícil. A mi el, el, el linfoma se'm va solucionar amb sis sessions de quimio. Pues hice muchas sesiones de quimio. Hice muchas sesiones porque tuve, ay, tuve recaídas. Tuve muchas, dos recaídas y con sus correspondientes sesiones de quimioterapia, un autotrasplante y luego el trasplante que, que me dio la solución. Yo va a tener un autotrasplante también. Em van a ahora las nuevas células para la yugular, las van Kunchalá, las van ya y a montas las van preparar i al cap de set dies d'ingrés me les van tornar a posar i, i vaig estar 23 dies amb aïllament per, per recuperar-me de l'autotransplantament. I la veritat és que bueno, fins avui. Una cosa que, que em va tranquil·litzar molt, a part de, del tracte dels metges, era el telèfon que tenies els 24 hores, que tenies a l'abast poder comunicar, amb un hematòleg qualsevol dubte, qualsevol problema que se't presentés. No? Això et donava una tranquil·litat fantàstica. Llavors, el que has de fer és lluitar, no deixar mai de lluitar, i el meu motor va ser la meva família i els meus amics, perquè m'empenyia, no o sigui, era constant. No hi ha altra oportunitat per fer les coses, solo hi ha una, i he d'aprovechar el màxim de coses possibles. Li diria que primer eh, es fiï dels metges, després que accepti el tractament i que se'n fiï, després que eh, no es capfiqui amb la malaltia ni amb la salut i que intente i s'esforci per parlar eh, obertament de la seva malaltia amb els metges, amb els amics i preguntar tot el que amb ell eh, li preocupi. Aferres a qualsevol cosa que tu veus positiva i te, te llena d'esperança de i d'ànimos. De no has de deixar mai, de, no has de tirar mai la tovallola. Vull dir, no i no la vaig llançar. I vaig seguir, vaig seguir, vaig seguir, i, bueno, i encara segueixo.